Hola a tots i benvinguts al primer vídeo d'aquest canal, que serà un canal de tecnologia en català, principalment centrat en mòbils, però també parlarem d'altres coses, del que vosaltres vulgueu. M'he creat aquest canal perquè m'ho ha dit o m'ho ha proposat un seguidor meu d'un altre canal que es diu Miau Hacks, que tinc, que és en castellà. Doncs un usuari que es diu Guayarí doncs m'ha convidat o m'ha proposat que fes un canal en català o que fes vídeos en català, ja que diu que no n'hi ha cap. No sé si n'hi ha cap o no, i jo personalment no en segueixo cap perquè també tinc una tendència, que no sé si us passa a vosaltres, de buscar totes les coses per internet en castellà. No ho sé. I bé, doncs he fet aquí un llistat de coses sobre les que podríem parlar. Eh, cada cop que vaig a parlar tinc dubtes de si ho estic dient perfectament o no, ja que no sé si sereu molt puristes amb el català vosaltres, que no es poden dir castellanismes o sí que es poden dir. Jo m'expressaré doncs com penso realment, no? I com parlo normalment, i si sou molt puristes amb el català, perdoneu-me. I bé, doncs aquí, com us estava comentant, en aquesta pantalla podeu veure doncs un llistat de coses que he fet, de propostes de possibles temes de vídeos, com per exemple parlar sobre els assistents de veu, perquè no n'hi ha en català, o si n'hi hauríem de fer o no, les avantatges i els inconvenients, el mercat de mòbils actual, els patinets a Barcelona, Huawei, coses així. I bé, això és tot. Si teniu alguna idea, doncs deixeu-la als comentaris. Adeu.